Es va fer farà uns 25 anys a l'ambaixada mora que fa en les festes mores de Pego. I l'han pogut replegar i això ara es diu la reconquesta del castell d'Amba per part de l'Esdrac, en 1958. Es feien el 1244 el Catrill Moro l'Esdrac, senyors dels Jocs, i el castell del Coll, Callosa d'en Sarriaco, Centaina, Pego i pare de la vall de Baida, va signar el pacte de vassallatge amb el rei cristà Jaume I. Durant molts anys la pau i la convivència entre cultures va ser una realitat, però el trencament del pacte per part dels senyors cristians i cavallers que feien contínues ratzies de terres del Catrill Moro va provocar la revolta de l'Esdrac, que el 1255 es va alçar contra Jaume I. Com a conseqüència de la rebel·lió de l'Esdrac, es va exiliar al nord d'Àfrica. Així és on començaria l'acció. Castell d'Ambra, juny de 1258. El castell es troba en mans dels moros fidels al rei Jaume I. Sona l'avís dels sentinelles. S'acosta un escamat de moros que sol·licita la presència de l'alcaït al castell. Què voleu? Com s'atreviu a vindre ací amb armes i de forma tan provocativa? Alcaid, comuniqueu al vostre senyor Aladrac, l'únic i el més gran dels senyors, s'apropa amb l'exèrcit i que el castell ha d'estar enllestit per a donar-li la benvinguda. Aneu i deixeu-li a eixe que anomeneu senyor, que no en tenim altre que el nostre rei Jaume I. Renuncieu a la vostra condició de musulmà? Voleu una guerra entre germans? No recordes qui ens va defensar dels cavallers cristians? No renunciem, però reconeixem com a únic senyor el rei cristià. Per última vegada, reconeix el vassallatge que es mereix el nostre capdill Aladrac o haureu de conquerir a la força el castell. Aneu i deixeu-li a eixe que anomeneu capdilli, que així estarem esperant i defensem allò que és nostre. Bueno, ahir el cap de l'escamot es retira, després es produiria la conquesta del castell, clar, però això, si tinguérem més millos, podria fer una altra literació en gent intentant atacar el castell, això el dia que es va fer a Pego sí que es va fer, i els escamots tornen, i després d'una forta lluita després d'una forta lluita entren al castell i retiren les senyeres cristianes. A l'Esdrac, des de dalt del castell, fan una salutació i expressa la seva voluntat de recuperar la convivència entre les seves cultures. Germans, durant molts anys, sense renunciar a la nostra identitat, cultura i llengua, intentarem una convivència amb els cristians. Però, quan un poble